Dins el cicle kawaii que la Fundació Miró dedica a la creació japonesa contemporània, hi trobem l'exposició Terror i seducció de l'artista Shiho Aoshima. Les obres d'aquest artista són un diàleg constant entre bellesa i monstruositat, entre la innocència de la joventut i la violència de la realitat. La responsable de l'exposició ens ho explica. L'obra de Shiho Aoshima explora amb aquesta estètica tan nova i tan fresca del jove art japonès aquest diàleg constant, aquestes contradiccions entre bellesa, sobretot bellesa femenina, la bellesa de la joventut i els aspectes menys agradables de la vida, com ara ve la mort, la decadència, la violència. Aquesta dialèctica constant la trobem molt amb l'obra de la Shiho Aoshima. Hi ha una sèrie de quadres, per exemple, amb calaveres. Un quadre molt fantàstic de l'exposició és una gran calavera que s'ha convertit en un habitatge. I a dins hi viuen unes nenes i esdevé com una casa magnífica i meravellosa, envoltada de vida, perquè està en un context, en un paisatge molt idíl·lic, i viuen nenes molt jovenetes, despullades. És com un paradís, però que quan ens hi fixem està com embolcallat, està dins d'una calavera. O sigui que la presència de la mort és constant. Shiho Aoshima té una fascinació pels cementiris, per la mort, per la decrepitud, i en canvi contrasta molt fins i tot amb el seu propi físic, perquè és una noia japonesa altíssima, guapíssima, que podria ser perfectament model.